Alan Ross Bridger va néixer a Lusaka, Rhodèsia del Nord, que avui és Zàmbia. Va estudiar a Cambridge i al Cambridge Evening News va començar la seva carrera periodística, que va viure un dels seus millors moments amb la transformació digital del Guardian, convertint el diari de paper en una web, com sabeu, d'èxit global, que avui té més de 30 milions de visitants al mes. Avui, Alan Ross Bridger és director del College d'Oxford Lady Margaret Hall, on presideix l'Institut Reuters d'Estudis sobre el Periodisme. Entre els seus principals temes d'anàlisi hi ha la transformació i els reptes de la indústria i com recuperar la confiança en els periodistes quan els intermediaris no som considerats necessaris. Pianista aficionat, va sobreviure als llamps i trons de l'afer Snowden, imposant-se a tocar l'impossible balada número 1 de Chopin, i no només ho va aconseguir, sinó que es va escriure un llibre, Play It Again, An Amateur Against the Impossible. Breaking News, el seu últim llibre, això va pels estudiants i pels aficionats també, és una lliçó sobre la humilitat del periodista, que ha de saber que no és infal·lible, sinó una mena d'intrus amb pressa que intenta establir el que més s'assembla a les veritats, com deia Camus, no a la veritat, sinó a les veritats, i que lluita massa sovint, sense èxit, contra la ignorància. Des del pont de comandament del diari, entre el 1995 i el 2015, Ross Bridger va fer una opció pel periodisme valent i de qualitat per la premsa lliure que respecta la intel·ligència del lector. El Guardian va publicar els arxius de Wikileaks, va denunciar la pirateria telefònica i les males pràctiques del sensacionalisme, va reduir les notícies irrellevants i va saber crear un gran equip de periodistes en conversa permanent amb els seus lectors, potser el més difícil de tot. Com li agrada dir a Seymour Hersh, va ser un director d'aquells a qui els periodistes deixen de tant en tant una rata pollosa sobre la taula per veure si té el coratge de publicar la rata notícia amb l'habilitat necessària per no perdre el diari, els tribunals o caure en mans del govern o del poder en general o dels anunciants. Avui, amb la Universitat Ramon Llull, l'Ara, tenim l'honor de donar-li la benvinguda a Barcelona. Ens acompanyen el 9è aniversari del diari, sabeu que nosaltres ho celebrem tot. Mr. Ross Bridger, thank you for coming to Barcelona. Thank you for coming to ARA. We are looking forward to hearing what you have to say. Thank you. Well, thank you, happy birthday. Thank you. What a great achievement to start something completely new and to still be alive in this difficult times. I've used the image of a lighthouse to start this talk because it seems to me there are similarities between a lighthouse and a newspaper. A lighthouse, we understand that there's an overwhelming need for lighthouses. If we don't have lighthouses, ships sink. And therefore, there's an obvious purpose in building a lighthouse to stop ships from sinking. And therefore, there's a compelling societal benefit from having a lighthouse. The only thing there isn't is any obvious business model for a lighthouse. And you read that across to the press, and I think we're at the stage where we realize there's an overwhelming need for people in society who will tell us about what is true and what isn't true. I'm not so sure that journalists are very good at explaining what our purpose is, though. It's not as clear as the purpose of a lighthouse. There's overwhelming societal benefit in having a lighthouse, but there's a struggling business model. The paper that I edited for 20 years is a bit older than ARA. It was born in 1821 and is about to hopefully celebrate its 200th anniversary. If you think back to why this paper, though, was born, and what its purpose was, this is the purpose bit of what I'm talking about. It was started after this terrible event in 1819,
when troops rode into a crowd of unarmed people in Manchester and attacked them and killed them. It was very similar to another anniversary that we've just celebrated, or marked would be a better word, in China, where the Chinese army did something very similar in Tiananmen Square. And we know what happened there, or we think we know what happened there, because if you read certain organs in the Chinese press, the whole thing didn't happen. And the only reason that we know that something terrible happened is because there were witnesses. There were witnesses in the crowd and they took pictures. We don't know exactly the death toll. It could be 300 or it could be 3,000, but we have enough of a sense of what happened then. In 1819, and this is a subject of a film that has just been made last year by a film director called Mike Lee, we have a pretty good idea of what happened because there were reporters. This was a very new thing in 1819 for reporters to be there for public demonstrations. And the reporters were on the spot to record what happened. And if you think about something terrible happening in society and what you want in the wake of that, the most obvious question is, well, you want justice. And then you realize you can't have justice unless you have agreed facts. In fact, you can't have government, you can't have law, you can't have science, you can't have learning. Nothing works in society. You can't have a functioning society unless we have agreed facts. And maybe today, 200 years after the foundation of The Guardian, we realize how frightening it is to live in a world of information chaos. So back in 1819, you had essentially three different versions of what had happened. You had the people in the crowd, as les persones de la multitud, que eren capaces de fer circular una petició dient nosaltres estàvem allà i vàrem veure el que va succeir. Després tenies els reporters. Hi ha una sentència, doncs, a la nostra història que diu Peterloo va ser això. I la premsa, representada per John Edward Taylor, que estava a la multitud, i ell sabia el que succeiria aquell dia. Sabia que l'Estat diria, doncs, senzillament mentiria sobre aquesta massacre. I va escriure el que va succeir i ho va publicar al Times. Aquí tenim el seu recompte del que va succeir a Peterloo. I The Times immediatament es va adonar de que una cosa terrible havia succeït i parlava del fet terrible del que havia succeït. I si llegim The Times durant els següents dos o tres dies, veus com l'editor lluita per esbrinar com pots com fer que la gent es posi d'acord pel que fa als fets i deixa molt d'espai en aquest diari. Té els informes de les persones que estaven in situ i després utilitza una tècnica molt moderna del que actualment anomenaríem doncs fonts de la multitud, on agafa veus de la multitud per dir jo estava allà i això és el que va succeir. I va fer el que nosaltres actualment anomenaríem agregació. Agafava el recompte d'altres persones i la narrativa d'altres persones perquè volia establir com en una societat pots esbrinar què és veritat i què no ho és. I per què això era important? Doncs bé, perquè aquesta presentació, un cop va ser publicada al Times, va ser gairebé impossible per l'Estat mentir sobre el que havia realment succeït. Això no estic dient que l'Estat no mentís. L'Estat tenia els seus recolzadors a la premsa, i tenim aquesta batalla per la veritat que va continuar durant dècades després de la massacre de Peterloo quan la gent intentava saber què era el que veritablement havia succeït. L'important és que un historiador va poder escriure 170 anys més tard. Diu que mai amb la història doncs, del Regne Unit, l'exèrcit britànic havia atacat a la seva pròpia gent en terra britànica. I dos anys més tard,
es va fundar The Manchester Guardian, perquè volia que fos un testimoni a la societat que parlés des d'un punt de vista independent. I l'home que va finançar aquest projecte, podeu veure aquí la seva cita, la seva visió era per l'avantatge públic. Estaven disposats a córrer un risc sense desitjar tenir una part dels beneficis. I hem de dir que The Guardian és un dels diaris menys comercials que hagi existit mai. Mai ha fet grans beneficis, però ha estat molt i molt clar pel que fa als seus objectius. I un cop fundat The Guardian, podem veure aquí que hi havia una necessitat aclaparadora perquè aquest tipus de paper fos jugat a la societat. Hi havia un objectiu evident i, a més, hi havia un benefici social claríssim. I potser hi havia un model de negocis, però aquesta no va ser la raó principal per la qual varen establir The Guardian. Però, clar, la història es repeteix a si mateixa constantment. En l'any 72, a Derry, a Irlanda del Nord, una cosa molt similar va succeir quan les tropes varen apuntar les seves armes a la multitud. I tenim, aleshores, la massacre del diumenge de sang. Moltes persones van morir i l'Estat un altre cop va mentir al respecte. Varen dir que havien estat acorralats abans de matar la gent a la multitud. I gairebé es varen necessitar 7 anys abans que la veritat sortís a l'aire, abans que es fes una gran investigació pública sobre el fet que això era una mentida. Va haver aquesta terrible tragèdia a l'estadi de Hillsborough, on 90 persones varen morir i vàrem necessitar de 40 anys per provar, demostrar que la policia va mentir aquell dia. Quan jo era editor de The Guardian, l'any 2009, va haver una reunió del G20 a Londres. I aquest home, Ian Tomlinson, va morir de cop i volta. I la policia va dir que havia patit d'un atac cardíac quan l'estaven intentant rescatar i quan la multitud els atacava. I nosaltres vàrem fer igual que l'editor de The Times el 1819. Vàrem fer un crowdsourcing, és a dir, vàrem veure qui de la multitud va veure això. I algú va trobar una imatge. Tenien una imatge d'aquest home que no estava patint d'un atac cardíac, sinó que havia estat colpejat per la part de darrere, doncs per un policia, va caure malament i va morir. És a dir que, 190 anys més tard, aquí tenim un altre cop The Guardian, tot intentant establir la veritat dels fets que s'havien produït. Per tant, tenim la història d'aquestes tres fonts. Tenim l'Estat, tenim els mitjans de comunicació i tenim el públic. I aquí tenim Stooge, la petició i els diaris. The Times encara està aquí, és un diari molt antic. Aquí tenim l'Estat, sota la forma d'una persona que és molt bona a l'hora d'utilitzar una forma mediàtica per, doncs, llançar la seva història. I aquí tenim el públic. Però el que ha canviat són les ràtios. El Times, podem veure que el Sunday Times abasta 1.100.000 persones. L'Estat, sota la forma de Donald Trump, pot arribar a 65 milions de persones, o 61 milions de persones. Entretant, tenim a Facebook 2,3 mil milions de persones, 2.300 milions de persones, que és més de la meitat de les persones connectades en aquest planeta, a Facebook. I a mesura que escrivia el llibre al qual s'ha referit l'Esther, em vaig preocupar molt pel tipus d'una gràfica que em venia a la ment, on el món, la transmissió vertical de la informació
si tinguéssim doncs, la impremta, la gent doncs, anava des de dalt cap a baix tot passant el que tothom considerava la veritat. Ens donaven diners per això i fantàstic. I ha estat substituït per un món on la informació és tractada horitzontalment entre milers de milions de persones. I per primera vegada a la història, aquests milers de milions es poden connectar entre ells. I això està destrossant cada norma acceptable de comunicació, d'expertesa, de confiança del govern. I és la tasca d'un diari intentant veure com negocies aquesta cosa que està succeint tan ràpidament. En els temps passats, aquest era l'aspecte del periodisme. Eren la major part dels homes, la major part d'ells eren homes amb barbes, eren els que donaven la veritat i eren persones respectables a la societat. Hi havia un sentit de fets sobre els quals podies estar d'acord, perquè senzillament no tenies accés als mitjans de publicar fets alternatius fàcilment. Però, evidentment, actualment, vivim en un món o nedem en un món de fets alternatius, on les versions d'altres persones de la veritat poden ser mentides deliberades. I aquest és el caos informatiu al qual m'he estat referint, on ens adonem que la societat no pot funcionar si no pot saber què és veritat i què no ho és. I tenim l'home més potent del món, més poderós del món, que ho sap això, i ho sap molt bé. I la seva estratègia claríssima és dir, tots ells menteixen i jo dic la veritat. I en particular ha posat en el punt de mira segurament un dels diaris més bons del planeta, The New York Times, i diu, vosaltres no heu de creure en el New York Times perquè el New York Times són mentides falses, creieu-me. I prou gent el creuen, tant és així que hi ha una possibilitat real de que torni a ser reelegit. Hi ha periodistes que evidentment intenten mantenir l'alçada. Crec que això són 12.000 afirmacions falses, segons els periodistes del Washington Post, que estan intentant fer un seguiment del nombre de vegades que Trump diu mentides. Però ara vivim en un nou món d'escala, on és gairebé impossible posar-te al dia amb la velocitat, l'abast i la proliferació de mentides. Així doncs, jo vaig començar editant en un món amb aquesta tecnologia. I segurament alguns dels més joves aquí entre el públic no saben ni tan sols què és això. Això es diu, doncs, la impremta. La qüestió d'això és que hi havia poques d'aquestes i totes eren propietat de multimilionaris. I si eres el propietari d'una, tenies un posicionament extraordinari de privilegi a la societat perquè podies transmetre el teu missatge de manera molt àmplia. I mentre va durar el meu temps com a editor, la tecnologia va canviar, es va capgirar. I va succeir una cosa extraordinària l'any 2007. Això que us estic ensenyant. Penso que no hi ha cap periodista que quan va veure això per primera vegada va pensar que, seriosament, algú llegiria un diari amb una pantalleta d'aquesta mida. I vaig fer com una mena de línia temporal en aquest llibre i podeu veure que aquesta és la raó per la qual mai no m'han donat un lloc de treball com a artista gràfic. I és que les coses sobre les quals escrivíem, el verd és la nostra tentativa de mantenir-nos al dia amb la revolució digital i això ho varen fer també com la resta, però aquí ja el que veiem és que un mes l'any 2006 Facebook i Twitter i després gairebé no hi havia periodistes que l'any 2006 poguessin pensar que Facebook o Twitter tenien alguna cosa a veure amb nosaltres. És el que feien els nostres fills per intercanviar fotografies i mantenir converses buides. No tenia absolutament res a veure amb les notícies, pensàvem tots. I aquest és l'abast d'aquesta revolució. I per això és tan difícil veure cap a on anem o què és el que succeirà. I jo penso que ara l'estereotip és queixar-se. I si em preguntéssiu per què succeirà,
us podria dir Facebook morirà perquè, a més, només difon mentides o ràbia. Facebook, que és tan terrible, hi ha coses espantoses de Facebook, efectivament, però per què aleshores està creixent de manera tan espectacular? Què és el que fa bé Facebook? I per què la història de la premsa en general és una història que va en declivi? I per què, si la premsa està fent una feina tan bona, per què tenim aquests nivells terribles de confiança en els mitjans? El Regne Unit i Espanya estan més o menys iguals, en el sentit que ningú no confia en els mitjans. I per què hem arribat a una situació en la que la gent ara diu no tenim ni idea del que és veritat i del que no ho és, del que és real i del que no ho és? Per què la meitat de la gent ara s'ha distanciat de l'utilització i diuen, mira, saps què? No vull llegir ja aquest mitjà. I ja no em preocupa, no vull llegir-lo. I per què dues terceres parts de les persones diuen ara ja no sé la diferència entre una bona font i una mala font en termes periodístics? Aleshores, si com a periodistes no som curiosos o no sentim curiositat per aquestes tendències i xifres terribles, en el moment de caos en el que pensem que la gent aleshores vindria a nosaltres, al bon periodisme, som els que, en els que confiem, perquè això ens està afectant tant. I hem de saber que això, doncs, empitjorarà amb diferents tipus de tecnologies on no podràs confiar en els teus propis ulls per saber si una cosa és real o no. De manera que hem arribat a aquest món de caos informatiu. I jo penso que hi ha algunes preguntes bàsiques que hauríem de formular-nos. Vet aquí algunes. La primera. Si som tan bons com hauríem de ser, sincerament podem dir que som millors que Internet? Perquè, clar, si no ho som, no hi ha res a la societat que sigui igual o millor que l'Internet que pugui sobreviure. En segon lloc, l'interès públic. A quin interès públic veritablement servim? Tercera pregunta, gairebé relacionada, i és la pregunta sobre el far. Podem afirmar que nosaltres som una forma de servei públic? I aquesta és una pregunta molt fonamental, molt bàsica, que constantment em ve a la ment mentre escrivia el llibre. Després de 40 anys de carrera periodística, podríeu pensar que és una pregunta que ja m'havia formulat. Però aquesta és una pregunta que esdevé cada vegada més complexa. A mesura que tenim milers de milions de persones interconnectades que fan coses que s'assemblen al periodisme i cada vegada, de fet, és periodisme. Què és el periodisme? I la darrera pregunta és sobre el model de negoci. Hi havia una època en què anaves als públics i especialment el periodista volia respondre la cinquena pregunta primer. Sí, sí, tot això, però no és el nostre model. I penso que, de fet, hem de ser una miqueta pacients i dir, a menys que puguem respondre les quatre primeres preguntes, no tenim un model de negocis. La primera pregunta, som millors que Internet? Jo vaig escriure aquest llibre l'any 2016 i segurament va succeir alguna cosa amb la relació de la Gran Bretanya amb Europa, no sé si ho heu llegit. I per mi va ser evident com a lector el que jo volia de les notícies. Jo volia doncs un missatge sincer que aquesta era una qüestió molt complexa i que no tenia respostes fàcils. Després jo volia arguments de les dues bandes, perquè si havia de prendre una decisió ben informada havia d'estar molt ben informat. I en tercer lloc, m'interessava l'opinió dels altres, però clar, però prefereixo que m'alimenteu amb els arguments, amb els argumentaris. I va ser exactament el contrari del que feien la major part dels diaris. La majoria, a veure, amb una ràtio de 2-1, més de 2-1, la gent que, diguem, volien sortir, superaven els que volien quedar-s'hi. I això és el que quedava reflectit. I aquest home va començar la campanya amb una fotografia de l'home, doncs, de Brexit, d'un milió de lliures. I això és el final del Daily Express, no? Si un diari comença la campanya tot esdevenint part del procés polític, aleshores deixa de ser un diari, oi?
No és gaire difícil entendre això. The Sun i The Telegraph, amb dos, es van veure forçats a pagar diners. Un va ser multat doncs, a una elecció anterior per dir als seus lectors que votessin conservador i Daily Telegraph doncs, va ser doncs, multat per col·locar pòsters a les seves finestres indicant a la gent de quina banda haurien de ser. I tenien planes com aquestes que veritablement posaven a la gent en el punt de mira. Aquests eren parlamentaris que no estaven d'acord amb el govern. I teníem portades dient que haurien de ser aixafats. Jutges que volien doncs, jugar un paper al Parlament, de cop i volta van ser anomenats enemics del poble, que sembla una expressió de la Rússia leninista. Hi havia portades que veritablement tractaven sobre assetjar. I això va continuar, continuar i continuar i continuar i continuar. Aleshores, si tu intentes formular la pregunta a la Gran Bretanya, és segur que no hi ha diaris tan dolents com aquests a Espanya, però això clarament per mi eren diaris que s'havien oblidat de quin era el seu objectiu. És a dir, si hi ha la necessitat aclaparadora per tenir fets, aquests són periodistes molt bons, potser no gaire estudiats, doncs perquè bàsicament obliden de què tracta el periodisme, per què està aquí el periodisme. És millor que internet? I aquí arribem a una pregunta molt fonamental sobre el millor d'internet. Acceptem que hi ha coses terribles a internet, però el millor d'internet jo penso que està en negociar diferents maneres de tenir doncs, confiança. Quan teníem la premsa de paper, pots dir, jo sóc del Guardian, és així, has de confiar en mi, però així no és com funciona la confiança. De manera que tens aquestes tècniques on la gent que presenta un argument, per exemple a Twitter, permet formes d'interacció i de conversa i de qüestionament. I en un mateix dia pots compartir-ho, qüestionar-ho, debatre-ho, afegir, corregir. Hi ha gent a Twitter que no et donen la font dels seus materials. I aleshores pots preguntar on és el teu link, quina és la teva font? De manera que la gent està aprenent aquest hàbit de dir no em creguis cegament. A veure, sé que m'has de creure perquè ara t'ensenyaré quines són les meves fonts. O si penses que m'equivoco o que no estàs d'acord, estic aquí per respondre't. Exactament el contrari de com es comporten la major part dels periodistes, per cert. La major part dels periodistes no volen parlar amb els lectors i no volen corregir res. I fan una feina terrible a l'hora de connectar o enllaçar amb les seves fonts o els seus materials. Perquè venen d'una època en què, bàsicament, hi havia una gran muralla entre ells i els lectors, i ells, senzillament, llançaven els diaris als lectors i no tenien cap manera d'informar-los de si els estaven informant veritablement o de si els estaven manipulant, i certament no estaven interessats en la retroalimentació que vingués dels lectors. Podríem fer la mateixa analogia amb el canvi climàtic i com els diaris cobreixen el canvi climàtic. Algunes xifres particularment interessants en el periodisme, doncs, britànic. Christopher Booker i Martin Kane Jules. Christopher Booker va tenir una columna durant 50 anys en el Sunday Telegraph, on escrivia tonteries sobre el canvi climàtic i d'altres temes científics. I aquest home, que treballa per Pencroff, no diu que no creu en el canvi climàtic. I tanmateix, si poses el seu nom en un cercador, sempre està a la premsa britànica. I no puc entendre què estan fent els diaris. Si la gent ara pot trobar altres fonts d'informació que no són veritat i vols imprimir coses que no són veritat, com podem establir una base per la premsa?
Aleshores, quin interès públic servim de fet? Quin és l'interès públic? Diguem que l'interès públic és publicar informació fidedigna sobre temes importants que afecten les vides de les persones. Parlem d'algunes d'aquestes històries, perquè això al final s'enllaça amb el model de negoci. I cadascuna d'aquestes històries estan interconnectades perquè totes eren immensament arriscades legalment parlant. Sovint arrisquem centenars de milers o fins i tot milions de lliures esterlines per defensar històries. Aquesta, diguem, és la institució de la premsa que avala aquesta història, perquè no té cap sentit publicar una història si no la pots defensar. I sovint l'acte d'investigació, de fer recerca, és extremadament costós. Mick Davis, el meu col·lega en pantalla, la gran història que va escriure va necessitar de 7 anys. Va ser analitzar el comportament criminal dels diaris de Rupert Murdoch al Regne Unit. I va ser una obra de reporting, una obra periodística increïblement grandiosa. I havíem de mantenir-la any rere any perquè aquests diaris que suposadament estaven dedicats a la veritat mentien sobre el que havien fet. Hi va haver una gran cobertura a nivell de consell, etc. I, eventualment, això va acabar amb el fet que l'editor va anar a la presó i News of the World, que era el diari que venia més exemplars a la Gran Bretanya, va ser tancat. I va haver una gran investigació governamental sobre l'ètica de tot plegat. Aquest home, Tom Matthias Rath, era un membre del personal i estava matant a gent. Matava a les persones tot fent veure que tenia drogues que curarien la seva sida. I la gent prenia fàrmacs que no els hi feia res i que morien. I ell ens va denunciar i vam haver de dedicar 500.000 de lliures esterlines per que el condemnessin als tribunals. Aquesta és una història sobre la corrupció de la policia. Vam estar al tribunal durant 2 setmanes i també aquest procés legal ens va costar més 1,5 milions de lliures esterlines per guanyar-lo. Aquest és un ministre del govern, Jonathan Egan, i aquí el titular diu va mentir. I ens diu què feia aquest home. Ell ens va denunciar també i vam tenir una enorme batalla legal i també va acabar a la presó. Un altre ministre, això són els titulars, eh? Un titular que diu un mentider i un trampós. Varen haver de passar 3 anys després de les eleccions abans que poguessin publicar això. La banca i la fiscalitat varen acabar escrivint sobre tots els nostres totes les grans multinacionals que publicaven publicitat al nostre diari i els seus esquemes per evitar pagar impostos. Aquest home era un policia que es disfressava així o es vestia així per anar sota cobert a una organització de protesta i vàrem escriure com havia fet això, es diu Mike Kennedy. I ell havia establert una relació amb una dona, va tenir fills amb aquesta dona i després va ser tret per la policia i va deixar a la seva parella amb un fill. I ningú no sabia qui era aquest home que va arribar a les seves vides. Quan van publicar aquesta història, resulta que hi havia diferents d'aquestes històries i va haver una gran investigació al respecte. Varen fer també una investigació sobre la tortura, esclavatge, tràfic d'armes i una història enorme amb Edward Snowden, que hagués pogut acabar amb mi a presó, i que va ser la història més extraordinàriament difícil des del punt de vista ètic, logístic i tècnic de fer, que va parlar d'una qüestió importantíssima, de la relació existent entre les agències estatals d'intel·ligència i les persones a qui donem els nostres secrets més preuats, Google, Facebook o qualsevol d'aquests gegants tecnològics. Una història fonamental que serà una de les grans històries del segle XXI és la qüestió de la intimitat, de la privacitat i de la seguretat nacional.
Doncs bé, aquestes són algunes de les històries que nosaltres vàrem fer. Però una de les històries va guanyar diners. No guanyaven molts diners. I per molts diaris aquest és el tipus de feina que era eliminada, perquè costava molts diners i molt de temps. Però hi ha un nivell més quotidià de periodisme sobre aquest tipus de coses. I quan pensem en un servei públic, tenim tendència a pensar en la policia, el sistema educatiu, la cultura, la magistratura, el transport, etc. Suposo que la pregunta és plausible posar aquí les notícies com una cosa sense la qual no podem viure? I recordeu que he començat la meva intervenció tot dient que les societats no poden viure i funcionar si no tens la base dels fets. Aleshores, si això és així, seria excessivament agosarat afirmar que podem o no ser una empresa, podem o no tenir un model de negocis, però la societat ens necessita tal i com necessita un far. Deixaré aquesta pregunta sense respondre. Aquesta gran pregunta sobre què és el periodisme és una pregunta que augmenta a mesura que hi ha 4.000 milions de persones amb dispositius mòbils i que implica que no només tenim competència amb, per exemple, el Regne Unit, 10 diaris que publiquen cada matí, però és molt més dur quan tenim aquestes 4.000 milions de persones que, doncs, competeixen amb nosaltres per captar l'atenció. En aquests moments hi ha una qüestió molt important, crec jo, sobre aquest home en pantalla. Aquest home és un periodista o de vegades era periodista o va fer actes de periodisme? Julian Assange. La major part dels periodistes no els agrada Julian Assange. Jo he de confessar que ni jo li agrado a Julian Assange ni ell m'agrada a mi. Però he de dir que el que s'està enfrontant en aquests moments, que és una extradició als Estats Units per coses que per mi són com el periodisme, és una cosa que hauria de preocupar i molt els periodistes. Si estem dient que ell no és periodista o el que ell fa no és periodista, periodisme, aleshores, és molt diferent d'aquest tipus d'exemples, de coses que la gent afirma que sí són periodisme? I aquesta és la gran dificultat a la qual ens enfrontem com a periodistes. I torno a repetir, aquí ensenyo perquè no he estat mai un artista gràfic. Si intentes escriure sobre un full de paper totes les coses que anomenem periodisme, això inclou formes múltiples de diferents tipus de narrativa i d'informació. Algunes d'elles són més entreteniment o oci, o d'altres són més activisme i defensa, d'altres són coses molt directes, actes de servei públic, i algunes són basades completament en l'opinió i d'altres en la ficció. I tanmateix, anomenem la Fox News periodisme i anomenem New York Times periodisme, o la BBC l'anomenem periodisme, o News of the World anomenem periodisme. És una paraula únicament, el periodisme, és un terme. I jo penso que aquest món en el que vivim actualment, hem de dir, mira, jo no puc triar entre l'un i l'altre. I quan tot està en un format de telèfon mòbil, d'això parlàvem anteriorment, Esther, com pots distingir una forma de periodisme d'una altra? A través de tècniques de disseny o a través de les invencions d'una gran plana i la mida dels titulars. Penso que estem sotsestimant la dificultat per al lector ordinari, la dificultat que té el lector ordinari per, doncs, distingir entre una cosa i l'altra quan parlem d'un únic terme que anomenem periodisme. Molt bé, hi haurà un model de negocis per recolzar el que fem? Aquesta és una pregunta molt complexa i jo no li faria justícia analitzant-la aquí per últim. Hi ha un model en el que, diem, cobrarem a les persones per llegir això com un bé privat. I jo no tinc res en contra d'això, eh? Si això et funciona per la teva organització de notícies, fantàstic. Hi ha tres diaris en llengua anglesa que apliquen això i que sembla que els hi funciona, el Financial Times, The New York Times i The Times. I sembla que vulguin dir, no pots llegir el nostre periodisme menys que estiguis disposat a pagar. Un dels problemes d'això és que, en general, hi ha aquí una gràfica de països on la gent està disposada a pagar. I el Regne Unit i Espanya més o menys estan al mateix nivell. Menys del 10% de les persones estan disposades a pagar. Però diguem que això canviés amb el temps.
I ja sé que hi ha molts diaris espanyols que diuen que han arribat a un punt on hem de negar doncs, el dret de llegir-nos si no et cobrem. Bona sort als que triïn aquest camí. Però hi ha dos problemes socials amb aquest model. I en el llibre cito a Dean Bankei, que és l'editor del New York Times, que diu que, a veure, és un afro-nord-americà i diu: de vegades em preocupo pel 98% de nord-americans que no llegeixen el New York Times perquè obtenen les seves notícies d'internet, de fonts poc fidedignes o de Fox News o de debats a la ràdio. I tenim una gran divisió a la societat actualment entre les èlits informades i la població, la multitud no informada o mal informada. I no us he de parlar dels perills en una societat. Si tens una èlit molt ben informat, un nombre molt petit de persones molt ben informats i un gran nombre de persones molt mal informades, això no li farà gens ni cap bé a la societat. Què fem al Guardian? L'any 2012 vàrem celebrar una gran conferència a l'edifici de The Guardian i vàrem convidar a milers de lectors durant el cap de setmana. I el diumenge al matí jo vaig fer una sessió amb un home anomenat Clare Shirkley, que és un professor a la Universitat de Nova York, la NYU. I en un moment donat es va adreçar als lectors que estaven allà també i va dir: en un moment donat hauran d'obtenir algun tipus de diners, li hauran de donar diners al Guardian perquè facin la seva feina. I va demanar que el públic aixequés la mà a aquells que estaven disposats a donar diners al Guardian com un bé privat. És a dir, que tu em donaràs diners pel Guardian, gràcies, però tu estaries molt molest si descobrissis que ell el pot llegir gratuïtament, perquè aleshores per què t'estic donant diners? I així és com els diaris varen ser finançats durant 250 anys. Aquell diumenge al matí ningú no va aixecar la mà entre el públic de lectors i jo vaig pensar: és per això que tenim un problema. Clay aleshores va reformular la pregunta i va dir: i què em diríeu de les notícies com a bé públic? Per què no em dones diners per les notícies com a bé públic? No perquè ell ho pugui llegir, perquè tothom en aquest públic ho pugui llegir, i perquè tothom a Espanya ho pugui llegir, i perquè tothom en el món ho pugui llegir, perquè el món necessita de bona informació. I totes les mans a la sala aleshores es varen alçar. I va ser molt sorprenent saber què fer amb això. Vàrem tornar al Consell de The Guardian i els professionals això no els va agradar gens. Va dir: és com tenir una galleda de plàstic on penses que les notícies són una acció benèfica, una acció caritativa, i nosaltres estem invertint els nostres diners i ells ho esperen com una obra benèfica? Com funciona això? Vàrem necessitar d'un parell d'anys per convèncer-los. Tornàvem als lectors constantment i els preguntàvem: esteu segurs? Perquè mireu, podríem tenir això com una mena, el podríem anomenar afiliats o membres, us podríem donar dues entrades al teatre pel preu d'un. Però això certament no ho volem. Nosaltres estem embarcats en una causa. Podem parlar de lleialtat, però és una causa. I finalment vàrem fer això i vàrem analitzar tota mena d'organitzacions que tenien afiliats, incloent-hi el Barça, per cert, i John Lewis, i organitzacions basades en l'afiliació que no tenien estructures de propietat clares. Nosaltres, al capdavall, érem propietat d'un trust. La bona notícia és que l'any passat, doncs, The Guardian va anunciar que havia arribat a un punt mort, amb un milió de persones, a un milió de lectors disposats a pagar. Ningú no li ha de donar ni un centau al Guardian, però hi ha un milió de persones disposades a pagar. I et preguntes aleshores: per què? Per què la gent se sent tanta passió pel Guardian que estan disposats a pagar-nos? Doncs bé, jo penso que aquesta és la resposta. Aquest milió de persones ens diuen: si continueu fent doncs el tipus de periodisme com aquest que la societat necessita, estem disposats a pagar-vos. És a dir, que l'objectiu públic esdevé el model. I quan mirem com The Guardian, segur que
si visiteu la web de The Guardian, veureu que la gent diu, mira, nosaltres vam fer la història de Cambridge Analytica, la història de Windrush, i encara estem fent coses sobre els papers de Panamà i d'altres paradisos fiscals, i els lectors ens diuen, si vosaltres publiqueu històries com aquestes, nosaltres estem disposats a recolzar-vos. I aquest ha estat un model molt més comú arreu del món. Qui li dona diners a Wikipedia, per cert, en aquesta sala? Ah, veieu? Jo també li dono diners a Wikipedia. Un cop l'any utilitzo Wikipedia. Un cop l'any utilitzo la Wikipedia cada dia. I si vius a Nord-Amèrica, sabreu que la ràdio nacional pública cada any doncs treu la seva galleda de plàstica, de plàstic, i demana doncs que el financin. I The Paper Tribune, ja sé que aquest home té un aspecte com vingut als anys 50. Encara porta gomina els cabells. I és tot el que fa. Ell es dedica al govern estatal, l'educació pública, l'assistència sanitària, la immigració, la justícia penal, l'energia, la pobresa, el medi ambient, l'aigua i el transport. Coses avorrides, però coses fonamentals. I és un model increïblement necessari perquè els ciutadans de Texas volen ser informats. Però bàsicament es tracta d'un model basat en una obra benèfica. Són filàntrops que doncs els va agradar els agrada la gent que van donar diners a The Guardian, no perquè volguessin esdevenir rics, però perquè van considerar que la societat necessita d'aquesta informació. Hi ha un editor, aquest és un editor amb un sol estat de Nord-Amèrica, i les televisions públiques són una altra versió de tot això. I actualment la gent pensa, molt bé, si aquesta part de l'objectiu públic, si el servei públic és veritat, aleshores potser hauríem de tenir diferents tipus de corporacions que haurien de començar tot dient quina és la seva missió. És com el far que deia al començament de la meva intervenció. Quin és l'objectiu? Si gran part del periodisme que veiem actualment ha perdut el nord, perquè si comencem tot dient la nostra missió és el bé públic, més que no pas els beneficis, o també els beneficis. No hi ha res de dolent en voler obtenir beneficis, està molt bé, però hem de començar tot dient quina és la nostra missió. I és molt interessant. El Financial Times, recentment, que no és en absolut una revista marxista, per cert, han estat fent tota una sèrie sobre si el capitalisme es pot salvar a si mateix. Totes aquestes empreses que actualment estan pensant en la idea d'objectiu, més enllà dels beneficis, com allò que crearà les corporacions i empreses més estables. Acabaré la meva intervenció tal com l'he començada, amb el Guardian, nascut el 1821, una de les organitzacions menys comercials que mai podríem imaginar. I ha complert 200 anys d'antiguitat. És a dir, que té una història extraordinària d'èxit i té un sentit d'objectiu molt clar, un sentit de propòsit o d'intenció molt clar. I si mirem quantes empreses capitalistes arriben als 200 anys, molt poques. I tanmateix, aquí tenim aquesta organització increïblement poc comercial que ha estat increïblement exitosa. I recordeu, les persones que primer van decidir invertir en el Guardian no va ser, per guanyar diners, sinó amb una intencionalitat pública. I això és veritat. El 1930, quan la família Scott, que era formada part de la família Taylor, va deixar el diari en mans d'un trust, mai ningú ha tornat a guanyar diners de The Guardian. Persones que haguessin pogut esdevenir molt riques no ho van fer perquè van considerar que aquest és un diari amb un propòsit, amb una intencionalitat clara, una intencionalitat de caire social. Fa uns 6 anys, tinc un amic que s'anomena... Vaig rebre una trucada d'Austràlia que em va dir, si us plau, vosaltres de The Guardian podríeu venir a Austràlia i llançar i iniciar una edició australiana de The Guardian? I li vaig dir, home, això ens encantaria, però no ho podem fer.
La raó és que aquesta persona, per la qual aquesta persona em va trucar, és perquè Rupert Murdoch és propietari del 70% de la premsa australiana i l'altra tercera part està a punt de ser comprada per aquesta dona que s'anomena Gina Reinhardt. I Gina Reinhardt és propietària de totes les mines de ferro a Austràlia, és a dir, que per cada gratacels que es construeix, ella esdevé cada vegada més rica. Ella és una gran negadora del canvi climàtic. I el meu amic em va trucar i va dir: no podem tenir el 100% dels mitjans australians en les mans de persones que són senzillament, que neguen la realitat del canvi climàtic. I jo li vaig dir: home, no ens ho podem permetre, no ens ho podem permetre, no podem traslladar-nos al vostre país. I em va dir: i què tal si jo us trobés algun mecenes que no estigués aquí per guanyar beneficis, sinó amb una intencionalitat social, pública? Aquest home, Graham Wood, va fer un pas cap endavant. Ell és un mediambientalista apassionat. I Graham va dir: molt bé, et donaré 15 milions si guanyes diners. Comences a tenir un... si comences a guanyar beneficis, pots tornar-me el préstec i, si no, te'l pots quedar. I va ser exactament com la fundació de The Guardian en primer lloc. La mala notícia de tota aquesta història tan maca és que The Guardian va guanyar diners a Austràlia i hem hagut de tornar-li els diners a Graham. I ara és la tercera força en el paisatge periodístic de diaris a Austràlia, però va començar com un acte benèfic amb una referència pública forta i amb una intencionalitat pública forta. Com us he dit, la base ètica de The Guardian és que hi ha una necessitat aclaparadora, de la qual he parlat avui aquí, i nosaltres, els periodistes, fem això el millor. Tenim una intencionalitat evident i produïm uns beneficis socials, doncs, clars. I tot això ens ha conduït de manera gairebé accidental a un model de negocis. Per recapitular i resumir, el caos informatiu i la desigualtat informativa ens portarà coses molt dolentes a la nostra societat. I jo vull defensar el fet de que el món necessita de bon periodisme, però penso que el periodisme necessita reflexionar més profundament sobre què és i què fa. Estem canviant molt ràpidament d'un món que funcionava sobre una base vertical a un món que opera sobre una base horitzontal. I el periodisme senzillament no sobreviurà a menys que podem provar que estem a l'alçada d'aquesta crida, de que existeix aquesta necessitat i que nosaltres ho podem fer millor que els altres, i millor que internet. I no podem... hem de deixar aquesta narrativa de que l'internet és una pura porqueria. No! Part de l'internet és molt bo i hem d'aprendre d'internet i del que fa. I és fantàstic si podem... seria fantàstic si poguéssim trobar un model de negocis que ens recolzés, però això, evidentment, implica... convèncer la gent que ens necessiten i que han de tenir confiança en el periodisme. Però en el rerefons de les nostres ments hi ha d'haver la possibilitat de que per alguns tipus de periodisme no hi haurà un model de negocis. Però això no significa que no sigui necessari. Significa que hem de remarcar el periodisme com una mena de servei públic. I acabaré amb aquestes paraules. Gràcies per la vostra atenció i espero que això ens hagi donat prou material per fer una conversa. Gràcies.